hi va haver un moment que vaig creure que verdaderament l'art de l'escultura i de la pintura havien de ser abstractes, ja que estàvem en una època on hi havia la fotografia, hi havia el cinema, que eren uns mitjans tècnics que ja reproduïen la realitat, i per tant la pintura i l'escultura semblava que era millor que la seva mitjà de representació fos abstracte, és a dir, sense imitar o sense tenir d'apoyo la realitat. L'art abstracte és una de les formes, en general, que gairebé l'art occidental ha hagut de passar, igual que en la poesia els poetes s'han inclinat, han reflexionat sobre la cosa mateixa, sobre la pròpia poesia. I a l'art ha passat una cosa semblant, és que els pintors s'han dedicat a estudiar les formes i els colors, i també un escultor com Subirachs ha estudiat totes les possibilitats entre matèries i formes, entre oposicions, entre ferro i pedra, entre fusta. En aquell moment, a Catalunya, a Espanya, internacionalment, el tret més característic era l'informalisme. És a dir, s'havia arribat a un punt que semblava que la figura ja no podia continuar fent-se i, per tant, es fa l'abstracció. En el fons, l'art abstracte ho és tot. L'art no deixa de ser una abstracció. Però per entendre'ns diem art abstracte quan l'art plàstic no representa, o sigui, no torna a presentar res que preexisteix a la realitat. És a dir, quan no representa ni una dona, ni un cavall, ni un ram de flors, ni una ampolla, és a dir, que crea unes formes que no recorden res preexistent, se'n diu art abstracte. Pas de deixar la forma, allò que es veu, allò més proper, més semblant a la realitat, i treballar amb l'al·legoria, el símbol, allò que en diem abstracció. Evidentment, el fet de que apareix l'escultura abstracta, doncs per una societat, no la nostra, sinó en general tota la societat europea, que està tan acostumada, diguéssim, a una escultura de tipus humanitzada, que sempre presenta el trasfons d'una manera o d'una altra del cos humà, evidentment l'escultura abstracta causa un gran impacte. Però causa molt més gran impacte que aquesta escultura abstracta es col·loqui en llocs públics, que surti, podríem dir-ne, no a provocar, sinó a ajuntar-se amb la gent i ajuntar-se a l'època i a fer conjuntament amb la gent, conjuntament amb l'urbanisme, conjuntament amb l'arquitectura, de fer les característiques i els patrons de lo que defineixen una època. Forma 212 va ser la primera escultura abstracta instal·lada en un indret públic de Barcelona. Allunyada ja de les referències figuratives, la peça significa un pas decisiu de Subirachs en l'evolució cap a l'abstracció que caracteritzaria les seves obres dels anys 60. Tanmateix, per la seva situació allunyada del centre de la ciutat i en un indret recòndit, Forma 212 ni va tenir l'impacte ni va provocar les sorolloses polèmiques que 3 anys més tard causaria a Vocació Marinera, al barri de la Barceloneta. No s'instal·lava una escultura no figurativa al carrer, però allà al mig, aquell impacte absolutament no figuratiu, però que a la vegada evidentment era una vocació marinera, perquè allò podia ser doncs, tant la proa d'un vaixell com la cua d'un tauró,
era una abstracció, a més d'una valentia i d'una contundència que plantificada allà al mig del carrer doncs va ser un cop impressionant. L'artista es va plantejar suggerir amb una obra no figurativa el clima del món del mar, però no el mar com a naturalesa, sinó el món de la navegació. Per això, tal vegada, s'inspirà en una àncora, en un timó, en un hèlix, en una proa i també en la textura de l'objecte erosionat pel mar. Les línies àgils en projecció cap amunt, com la vela d'una embarcació, tallades per diagonals que reverteixen cap al pla horitzontal, com el moviment de les aigües, suggereixen la vocació marinera que dóna nom a la peça. D'altra banda, en ser concebuda per recolzar-se directament sobre terra, sense base ni pedestal, la peça realitzada en bronze introduïa un nou concepte d'escultura monumental i avançava el debat que, més de 30 anys després, s'originaria a l'entorn de la pèrdua del pedestal. Era com una negació de l'obra clàssica que ve del Renaixement, que era tan ben feta. No es tractava de fer ja un Leonardo ni un Rafael, sinó que es volia una obra que negués. I crec que les coses potser més creatives són en la meva època abstracta. El procés cap a un estil personal, cada vegada més depurat, el porta a interessar-se per les possibilitats de l'escultura en ferro. Però no com a material tractat a la manera dels artesans forjadors, sinó utilitzant tècniques industrials com la soldadura. La utilització d'elements habituals en la ferreria, com barres, cargols i platines, o de restes de peces emprades en la indústria, com bigues i planxes, s'ha interpretat com un retorn als seus orígens, al seu entorn quotidià fins als 25 anys al barri del Poble Nou, amb la visió de les fàbriques i els magatzems siderúrgics. Aquestes peces, la importància que tenen és donar sentit social i donar sentit estètic a una època. És una obra que està a Montjuïc, és de formigó i bronze, i està dedicat a la ciutat de Barcelona. És una obra de la meva època no figurativa, de la meva època abstracta. Fins a aquella època que se n'ha dit de les falques. Són uns elements que penetren uns dins dels altres i formen una estructura molt clara, molt neta. A Catedral, dues planxes serveixen de suport a un creixement d'esveltes agulles que creen un espai i equilibren la superfície de les planxes. Per mitjà de la forma pura, l'artista va tractar d'allunyar l'escultura de tota anècdota, d'accentuar els volums, els espais i els ritmes, d'aconseguir la qualitat de la matèria amb tota la seva brutalitat. Respectant el ferro com a matèria, dona un sentit ascendent, d'elevació. Aquest intent és l'esperit de l'obra. Entre el final dels anys 50 i el començament dels 60, Subirachs inicia la sèrie de les penetracions i les tensions, amb falques i tascons encaixats entre si,
i tirants i cargols de ferro com a elements plàstics més habituals. La relació entre els sobirats i la natura hi ha una contradicció que és enriquidora. Tots som contradictoris, els artistes són els més contradictoris. I aquesta contradicció és enriquiment. I aquesta contradicció es dona a la natura. O sigui, així com els sobirats no l'entusiasma la natura i no l'accepta d'una manera, diria, directa, però en el fons les seves falques i la justaposició de dos elements contraposats és una cosa natural. És el positiu negatiu, que li juga amb el positiu negatiu molt, el buit i el ple, la diferència de colors. Tot això és una dialèctica d'una cosa que s'oposa a una altra i una síntesi. L'obra d'art és una síntesi resultat d'unes forces oposades. I això ho dona, i això és una continuïtat de la natura. És un reflex de la natura, encara que no sigui conscient, perquè està millor que no sigui conscient, perquè aleshores és més profund. Les possibilitats de crear composicions amb acoblaments es van multiplicant amb configuracions diverses que s'oposen o es complementen. Matèria i forma, buit i ple, horitzontal i vertical, gravitació i contrapès. Formalment, les obres provoquen a l'espectador sensació de tensió o equilibri, estabilitat, pressió o ascensió. Amb suggestives policromies i textures raspades, brunyides o polides, l'artista tracta de ressaltar els contrastos entre els diferents materials, alhora que evita falsejar la naturalesa dels mateixos, de manera que els cargols serveixen per cargolar i els cables per tensar. Jo no sóc un artista intuïtiu, sóc un artista cerebral. Aquest és el monument a Pompeu Fabra, que hi ha a Planoles, un petit monument que un entusiasta de Catalunya i de Pompeu Fabra es va voler erigir a Planoles, on hi té una casa, on es veu aquesta forma també de falques que penetren dins de la matèria i que formen les 4 barres. A la creu de Sant Miquel de Montserrat, la falca adopta la forma d'una creu. També representa una creu al monument que, després de les tràgiques inundacions del 1962, va ser erigit a Rubí en record de les víctimes del Vallès. Aquest és una de les obres potser de més gran tamany. Està a la ciutat de Mèxic, a la capital de Mèxic, i que va ser feta l'any 68 amb motiu de les Olimpiades que hi va haver a la ciutat de Mèxic. És una obra de formigó de gran tamany, com es pot veure. És una obra, per exemple, que és abstracta, però que està plena de simbolisme, també. És com una creu formada per 2 piràmides confrontades verticalment que sostenen en l'aire una forma rectangular horitzontal. La piràmide inferior, recolzada a un terra volcànic, és el símbol de les cultures indígenes. La seva forma recorda els monuments maies i asteques. La piràmide que incideix sobre ella fa al·lusió a l'aportació espanyola. De l'encontre fecund dels 2 pobles i de les seves cultures va néixer el Mèxic modern, simbolitzat per la forma horitzontal que es perllonga indefinidament a dreta i esquerra en els braços oberts de la creu. El rectangle és de color més clar i contrasta amb la superfície abuixardada de les piràmides. Els signes en relleu combinen motius de la cultura precolombina amb els anells olímpics. Mitjançant aquesta mena de jeroglífic es pot llegir la paraula México. Així, la M es dibuixa en relleu com una greca inacabada d'inspiració prehispànica i les altres lletres sembla que s'ocultin darrere la reiterada criptografia dels anells olímpics i de la X que formen els perfils de les 2 piràmides.
La marca del pas del temps en l'obra de l'home és el que en diem estil. L'estil és una condició imprescindible de tota obra humana.